Quatre petites decisions per promoure la llibertat de gènere en la criança. Acompanyar una criatura a la descoberta del gènere és un procés complex. Els nens i les nenes aprenen del que veuen i imaginen el món a través d'experiències. I sovint el món que descobreixen està ple de normes estranyes o absurdes. Nen o nena? Femení o masculí? Alhora, els adults tendim a interpretar els comportaments de la canalla des de la nostra visió, amb unes expectatives de gènere que hem après al llarg dels anys. Sembla difícil lluitar contra aquest sistema de normes, però podem fer petites coses per eixamplar el seu imaginari. Primera, els nens i les nenes han de tenir referents plurals de formes de ser nen o nena el més diverses possibles. Han de tenir referents d'homes femenins i de dones masculines, i no de forma excepcional, per contrarrestar les milers d'imatges que reben cada dia. Els nens són blau i les nenes són rosa. Els nens són cabell curt, les nenes són cabell llarg, i un llarg, etc. Tampoc cal que et pintis les ungles si no ho has fet mai. Només assegura't que saben que alguns homes se les pinten i que ells ho vegin amb els seus propis ulls. Segona. Els nens i les nenes han de saber que els homes i les dones assumeixen rols socials molt diversos, independentment del seu sexe. Homes que cuiden, que ploren i expressen la seva fragilitat, que tenen por o que estan tristos, que no són cap superheroi que resol els seus problemes tot solet. I al contrari, dones que prenen la iniciativa, que són esportistes, valentes o decidides. Dediquem molta energia a que les nenes vagin més enllà de les normes de la feminitat i ens preocupa molt que vulguin ser princeses. Però no ens preocupa tant que els nens vulguin ser obsessivament futbolistes, cavallers o superherois. Hem de tenir cura de no acabar reforçant la idea de que els valors de la feminitat en les nenes estan malament en general, sinó més aviat ressignificar el món de les emocions i les cures entre els nens. Tercera. La nostra mirada sobre les seves eleccions és molt important per ells i elles. Hem de posar al seu abast elements diversos per explorar els seus interessos i no per definir el que poden triar o no. Quan entrem a una botiga de roba, hem de passar per totes les seccions, i no només les que van dirigides a un dels dos sexes. I quarta. És tan important promoure activament referents i experiències plurals i diverses amb el gènere com no obsessionar-se amb el tema i convertir la qüestió del gènere en l'eix central de totes les decisions. No es tracta que els nens i les nenes facin cap revolució, ni que siguin herois i heroïnes en la transgressió del gènere. Que alguns nens prefereixin ser masculins o algunes nenes prefereixin ser femenines no és cap derrota. Pot semblar contradictori, però té sentit. Insisteix molt en referents d'homes femenins i dones masculines i alhora deixa els nens i les nenes en pau. Petites decisions.